tinc una altra opinió. Jo crec que no és que no hi hagués anés malament. És a dir, nosaltres estem com estem a nivell de jugadores i l'Uni Girona, evidentment, per pressupost només i per planter de jugadores, crec que està pues, 2 mons per sobre, aquesta és la realitat. No? I per tant, jo crec que vam competir, perdre 13 punts quan vam recuperar un primer quart molt dolent al començament i ens vam igualar el partit. Jo crec que la versió de les jugadores va ser molt bona. Hem de ser realistes, saber què tenim davant i saber com estem. És a dir, és que ja donem tot per fet, no? És a dir, estem sense una interior com la Montse, estem sense la Júlia fa un mes i mig, ara la Lia un mes parada. Bueno, no. És a dir, sempre dic el mateix. Jo sóc molt autocrític i em sembla molt bé la crítica en general, però si som capaços de contextualitzar-la. Sí, hem fitxat una jugadora. Jo sempre intento respectar el protocol de comunicació del club, però sí, estem fent ja les proves mèdiques per a aquesta jugadora i lo de la Sara ja ho anàvem parlant amb ella, perquè no és una qüestió, moltes vegades és una qüestió d'expectatives, no? De vegades és el club que té unes expectatives en una jugadora i no es compleixen, o entenem que no es compleixen, i de vegades és el contrari, és a dir, la jugadora té unes expectatives pel seu rang, pel seu pensament, i aquest és el cas. És a dir, nosaltres estàvem contents amb la Sara sempre que entengués el rol que ara mateix estava jugant, no? I jo crec que és difícil per qualsevol jugadora i més per una jugadora com ella, no? Evidentment, al començament quasi perdre's tota la pretemporada i la situació de l'equip, no? Que ara estem competint contra tothom però fem un esforç molt gran, doncs potser no és el millor context per veure la millor versió de la Sara, no? Jo només tinc l'equip i jo en particular només tinc paraules en positiu d'ella, del seu comportament, del seu compromís amb l'equip, no? I ja et dic, no és una qüestió de club merament, és a dir, és una qüestió de que és difícil perquè sí que crec que en condicions normals la Júlia, l'Anna, la Lia i la Lota estan un pas per davant, no? I aquesta situació, si l'acceptes bé, si no, hem d'intentar trobar entre tots una sortida i com ha sigut així, no? Una dificultat més, no? És a dir, la temporada està sent així, és a dir, no hi ha més. O sigui, jo el que puc dir, i si no, no ho diria. Jo sempre dic el mateix. Jo si dic alguna cosa, potser m'equivoco en el missatge, però dic el que penso i el que sento, no dic el contrari. El club des del primer moment està intentant trobar sortides. Des de fora es pot pensar, ostres, aquesta gent necessita un interior i fa 5 mesos, és que fa 5 mesos que la busquem. I hem de ser conscients que si el Gran Canària fitxa a l'Stuandur, nosaltres no podem fitxar aquesta jugadora. No és un problema de que no coneguem la situació de l'Stuandur, m'explico? És a dir, qualsevol club se li pot escapar alguna jugadora que no la té controlada. Jo repeteixo, aquest club, amb el Pep i amb l'Aleix, portem reunions setmanals intentant donar solucions a les situacions una mica fora de les nostres mans que han anat apareixent. És a dir, ara què passa? Ara què passa? Que tenim 3 jugadores exteriors. Per tant, sí, necessitem una interior, evidentment necessitem una interior, la seguim buscant. És més fàcil trobar un exterior que una interior al mercat i amb el pressupost que nosaltres tenim. Però ja et dic, estem en converses i seguim en converses que no estan sortit bé, en el sentit que no hem arribat a un acord amb jugadores que volíem en aquest perfil d'interior, no? Per tant, responent a la teva pregunta, som les que som, no? I amb les que som, aquestes jugadores, amb el seu orgull, amb la seva capacitat de sacrifici, ha sigut capaç de treure'n partits i amb una mica més de sort encara tindríem 2 victòries més, com la d'Avenida i la de Vitòria, que va ser una mica surrealista tot plegat l'últim quart.